Gandia, principis dels 80, 46.558 habitants. Els principis dels 80 són, per a la comarca de la Safor, temps d'agitació. La fi de la dictadura marca l'inici del procés democràtic. És el moment de recuperar els drets i les llibertats, i també de recuperar la cultura. A Gandia, les eleccions de 1979 les havia guanyades la UCD, que aleshores seguia les directrius que li arribaven de València. Unes directrius contràries a les idees que en aquell moment es definien des dels moviments culturals que dominaven la ciutat. El cop d'estat fallit del 23 de febrer de 1981 és un cop d'atenció per a tots aquells que havien estat lluitant per l'establiment de la democràcia. En aquesta època tornen de València uns joves que després de passar per la universitat s'incorporen a la vida laboral i social amb una visió molt diferent de la realitat de la que tenien els seus pares. Volen fugir dels tòpics d'una societat que ja ha despertat del franquisme. És el moment de posar en marxa totes les idees i els projectes que s'havien anat gestant lluny dels centres de decisió. Al 1982, des del consistori gandià, es pren una bona actitud i la relació amb el moviment cultural comença a donar els seus fruits. Posaria com a punt de partida una mostra que es va realitzar homenatge als clàssics que va organitzar Josep Piera i va ser la primera vegada que va haver una manifestació cultural a Gandia, podríem dir, important, en una presència important per a la ciutat. A partir d'ahir es va crear el Departament de Cultura, no existia el Departament de Cultura, i a partir d'ahir van començar a treballar i a posar infraestructures, a fer activitats, a crear el Cinepot, que avui encara funciona, la Universitat Popular, a donar-li un canvi a les festes populars, o sigui, tot va néixer dels principis dels 80. Concretament, en l'any 84 jo crec que podien situar el naixement de tot aquest moviment o renaixement cultural de la ciutat. I des d'aquella situació de nova etapa, aprofitant també el que seria l'arribada a la ciutat d'una certa edat, dels 25 anys aproximadament, d'unes fornades de gent que ja veníem de València, havien passat per la universitat, etc., doncs aquella inquietud es transforma en projectes i un d'ells és el projecte de per què no dur a l'estiu una possibilitat, una plataforma que seguirà connectant-nos amb el món universitari, amb l'experimentació, amb el debat, amb la discussió, amb els temes calents, amb allò que estàvem conformant i que estava en plena ebullició, només va començar la democràcia. Tan sols 2 anys després, la ciutat ja es troba en un moment d'efervescència cultural. És aleshores quan el Partit Socialista del País Valencià accedeix al govern i un jove Departament de Cultura posa en marxa una sèrie d'iniciatives que continuen fins avui. I és també el 1984 quan naix la Universitat d'Estiu de Gandia. Ningú no sabia com anava a resultar la idea, però el que es tenia clar és que havia de ser un projecte singular. Nosaltres volíem voler ser molt particulars, no volíem copiar ningú model. De fet, era totalment molt alternatiu en aquestes coses. I estava molt bé perquè venia gent d'una qualitat, te puc dir que va venir des de Saramago, Aranguren, però Aranguren va ballar un tango, vam ballar ell i jo un tango, o sigui, ell en el pati del Juan 23. I com tot era nou i aquelles primeres universitats d'estius eren més una forma de viure que de vegades que una transmissió de coneixements, allò funcionava, perquè és que en aquelles universitats nosaltres posàvem llits i menjar als alumnes. Mesclava el voler ser un espai de debat i discussió ciutadana i a la vegada un espai on hi havia les classes tradicionals dedicades a la reciclatge del professorat i més tard a l'estudiantat, a la gent que d'alguna manera volia prolongar el seu treball universitari, el seu treball acadèmic. I a més hi havia una part lúdica. El projecte de la Universitat d'Estiu de Gandia era únic en la seva naturalesa. No hi ha, i crec que no ha hagut després res paregut a tot allò, i que ens feia fugir un poc de l'encasillament acadèmic i del camí molt trillats i molt segurs i optar per una aposta molt innovadora i molt, de fet, interessant des de tots els punts de vista. I el projecte que li portaven era tan bonic i tan diferent, el va arribar a il·lusionar i va acabar la reunió que ella va començar per a dir un tràmit i vaig a dir-los que no, va acabar dient, bueno, deixeu-me que m'ho pense.
si vols que et diga la veritat, en aquell momentet jo crec que teníem tants problemes a la Universitat de València, no cabíem tots els anys, el curs acadèmic que s'inaugurava era un problema per falta d'espai, per falta de dotacions, no tant perquè no hi haguera un esforç pressupostari per banda de la Generalitat, com perquè creixia cada any el nombre d'estudiants de manera aclaparadora. I llavors jo crec que si no hagués estat per l'entusiasme que va posar Pepa Frau, jo haguera pensat que sí, que ja haguérem fet alguna cosa, però que no hi havia pressa. I al cap d'un any, quan ja va veure que érem un ajuntament molt seriós, que nosaltres érem joves però que teníem les idees molt clares i que teníem ganes de treballar i que ho fèiem bé, va dir, no m'he equivocat, va ser una aposta en la que anem a seguir i ja està ara. Després de l'èxit de les 3 primeres edicions, havia arribat el moment de redefinir conceptes. Quan va acabar la tercera universitat, van dir, bueno, i ara què? Ja heu aconseguit bàsicament el que volíem, una bona matrícula, una bona repercussió, un bon ambient, tal. I aleshores és quan me la van jugar. A partir d'aleshores, el plantejament fou més ambiciós i en cada convocatòria un tema ample donava sentit a totes les activitats de la universitat. Era el 1987 i es va parlar del futur. En aquell moment, amb la direcció d'en aquell temps, si no recorde malament, era Josep Vicent Marquès, es va pensar que seria important tematitzar la universitat, aleshores, cada any dedicar-la a un tema concret. S'ha parlat del futur, de l'arribada del nou mil·lenni, del territori, del poder, de la Mediterrània, de la identitat o de la por i el control. Han estat cites ineludibles que sempre han comptat amb la participació de persones de gran nivell intel·lectual i humà. I recorde que des de la Mediterrània fins a nosaltres, els europeus, el fet mateix dels canvis revolucionaris van ser temes que es van plantejar i que es veien com a temes interdisciplinars, en els quals la gent que venia participava des d'àmbits acadèmics i disciplinars molt diversos. Qüestions com aquestes en les que l'Universitat de Gandia d'alguna manera feia que la cultura es debatira en problemes límits, en territori fronterer. Des del principi, els cursos de la Universitat d'Estiu de Gandia són rigorosos, tenen esperit de debat intel·lectual complex. Des dels seus inicis ha estat compromesa amb la llengua i la realitat del país i sempre ha buscat la proximitat a la societat i la referència a l'actualitat. Sempre s'havia caracteritzat, i jo crec que ara també, el que passa que un poc la societat va, diluint-se a nivell ideològic, però sí que tenia un component ideològic molt fort, i de fet, si no contínues, sí certes polèmiques a nivell de premsa, etc. Va tindre, a més, una bona i una magnífica acceptació per part del món de la cultura de la Safor, que és un altre element, jo crec que fonamental, tant de l'Ajuntament com de la institució Alfons el Vell, com dels escriptors, artistes i intel·lectuals que viuen allà. Si alguna cosa ajunta totes les èpoques de la Universitat d'Estiu de Gandia és el seu rigor, la seva serietat i la seva vocació de no absentar-se d'allò que està passant als seus voltants. La incorporació definitiva de la Universitat de València com a entitat col·laboradora comporta també readaptacions en l'equip organitzador. Es crea la figura del director. Des d'aleshores, Josep Vicent Marquès, Amando Garcia, Isabel Morant, Josep Lluís Barona, Rafa Gil i Joan de l'Alcàsser han passat per la direcció d'aquesta cita universitària. Al capdavant de la regidoria de Cultura han estat Pepa Frau, Antoni Durà, Antoni Arjona, Àngels Moreno, Lidovina Gil, Vicent Mascarell, Jaume Borràs, Joan Francesc Peris i Marcelí Giner. La Universitat d'Estiu de Gandia recalca la dimensió universitària, oberta i cultural que Gandia sempre ha tingut. Des dels inicis era necessari també que la proposta estiguera arrelada a la ciutat, vinculada al territori en el qual es desenvolupava. Per això es va optar per programar activitats obertes per a la ciutadania. El que sí que estava ben clar és que es volia una universitat d'estiu, sobretot molt arrelada a la ciutat, la qual no fos una activitat exclusivament acadèmica per a estudiants universitaris, sinó que al mateix temps la ciutat, els ciutadans pogueren gaudir i pogueren disfrutar la universitat d'estiu. No s'havia donat el cas de que fora la universitat la que isquera la societat. I aquest procés jo crec que la Universitat de Gandia ho exemplifica d'una manera
molt clara. Després han vingut moltes activitats per part del Vicerrectorat de Cultura, de la nau com a centre cultural, de la vocació de la universitat de donar i crear cultura i difondre cultura i coneixement entre la societat. Aquestes activitats fan que la ciutat noti l'impacte de la universitat d'estiu. Des de fa 25 anys, els estius a Gandia tenen una cita complementària a la de la platja. I la ciutat ho notava, físicament es notava, perquè n'hi havia intervencions en el carrer, en les places, la gent es trobava recordo una de les actuacions més impactants que va ser de Valentí Figueres en la col·laboració d'Àlvar Martí, d'un artista local, que va posar uns tubos de neon i una pluja per un carrer que quan passaves per el carrer tenies que agarrar un paraigües per a passar d'una part a altra i no banyar-te. Entonces, aquestes coses a la gent no estava acostumada a veure-les. El que jo recorde amb més passió era els debats, el torn lliure de paraules, quan n'hi havia allí taules rodones amb 3-4 persones, que no era, diríem, la típica conferència, sinó era efectivament una taula rodona amb temes roents, vius, candents, i el que participava la ciutadania. Aquells joves que als 80 s'atreviren a crear la Universitat d'Estiu es guiaven per una màxima: la cultura ens farà més lliures. Allò que Gandia ofereix, més enllà del panorama estrictament acadèmic, dels cursos, seminaris, tallers, és una proposta cultural i lúdica oberta als ciutadans, a la ciutadania en general. Jo crec que sempre ho posa de relleu, però pense que això és un tret absolutament diferencial de la Universitat d'Estiu de Gandia i crec que beneficia molt a la ciutat, però beneficia immensament a la universitat. S'ha convertit en un mostrador on moltíssims valencians que no tenen canals normals d'expressar la seva producció, la universitat els ofereix i és un bon mostrador d'això. I això es combina amb creadors de reconegut prestigi. Gràcies a la Universitat d'Estiu, la comarca ha pogut gaudir d'activitats de primer nivell. Al teatre, des de tricicle, xarxa teatre o les plasticians volants, passant per les representacions més d'avantguarda. En música, Altai, Miquel Gil, Carles Santos o Mísia ens han delectat amb les seues interpretacions. També hi ha hagut temps per al cinema, i és que la Universitat d'Estiu de Gandia és una combinació indiscutible d'oferta acadèmica i oferta cívica. Es combina la forma i el contingut, el treball i la diversió, el dia i la nit, les aules i el carrer. Tot eren novetats, jugàvem amb l'avantatge que a Gandia estaven quasi que verges, no coneixien aquestes coses. Per tant, tot era nou, tot era sorprenent. Aquelles actuacions nocturnes on més de 1.000 persones s'aplegaven al Passeig de les Germanies o s'aplegaven al pàrquing municipal o s'aplegaven a la plaça de l'Ajuntament per veure teatre, per veure cine, per veure, a més, actuacions molt d'avantguarda, actuacions molt poc habituals en una programació estable d'una ciutat de 50.000 habitants en aquell moment, jo crec que són qüestions que ens han de fer reflexionar de si caldria incidir en aquesta oferta cultural estival. I és que la Universitat d'Estiu no hagués sigut el mateix sense Gandia. La ciutadania i la seva participació en totes les activitats organitzades durant aquests 15 dies han sigut claus en l'èxit del projecte. La Universitat d'Estiu sempre ha estat una universitat molt densa en cursos, sempre orientats al voltant d'una temàtica orientadora, però va ser molt aviat, va ser molt més que això, va ser un acte d'afirmació cultural de la comarca. Jo recordo des de sempre que els actes inaugurals de la Universitat d'Estiu són uns actes de presència cívica, de presència de la societat de la Safor i especialment de Gandia, que reconeix aquesta iniciativa com a pròpia, perquè ho és. A Gandia li anava molt bé, Jo no sé si en un altre lloc haver sigut tan receptius, però jo me sentia profundament emocionada. Hi havia tot el pati del Palau debatint de temes com l'eutanàsia, com la droga, com el terrorisme i tants temes que allí se trataren. O sigui que jo crec que en això no és mèrit sols de la Universitat d'Estiu, jo crec que és mèrit de la ciutadania de Gandia. Les seus de la Universitat d'Estiu. Durant 20 edicions, el pelegrinatge va ser una constant de la Universitat d'Estiu. Trobar un espai va ser complicat. Les primeres edicions s'hagueren de comptar amb els locals del Col·legi Suárez de Calderón del Grau. Al principi vam anar a la platja i a la platja teníem unes escoles que tenien infraestructura necessària per a que es quedaren a dormir allí els alumnes.
i es van fer a la platja per comoditat, simplement per espai, perquè així tampoc s'apostava per la universitat d'estiu. O sigui, realment no hi havia infraestructura. Tu tens en compte que estem parlant de l'any 84, quan en Gandia ni tenim teatre, ni tenim casa de cultura, ni tenim sales d'exposicions, ni tenim biblioteca. A l'Hotel Bairén es va celebrar durant més de 10 anys. L'estampa era curiosa. Estudiants i turistes en biquini s'entrecreuaven a l'hotel. Uns es dirigien a la platja i altres als cursos. L'hotel propiciava, a més, la convivència entre professors i alumnes. Les lliçons magistrals anaven més enllà de l'horari establert. Després de les classes, era el moment d'intercanviar punts de vista i posar en comú idees i plantejaments. Jo crec que gaudien d'un espai de llibertat. Estem parlant dels anys 80, per tant la situació era la que era en aquest país, i així gaudien d'un espai de llibertat, on de vegades i amb molta freqüència tant o més interessant que les classes i els cursos acadèmics que es donaven eren les tertúlies interminables fins a les tantes de la matinada en la terrassa de qualsevol cafeteria o del propi hotel. El 1997 es pren una decisió que canviarà el rumb de la Universitat d'Estiu i que obligarà a buscar noves seus. A partir d'aquell any, esta cita universitària passa a celebrar-se al juliol. La decisió ve justificada pel canvi en el sistema universitari, que implica la recuperació dels exàmens de setembre i que, per tant, podria propiciar una fugida d'estudiants. Però també les condicions meteorològiques que afecten la zona al setembre són determinants. Després d'haver passat 2 gotes fredes, és el moment de canviar. Durant aquests anys, la Universitat d'Estiu de Gandia passa pel Palau Ducal, per l'Escola Pia, per la Mancomunitat, per l'Hotel Borgia, però cap d'aquests llocs semblava tenir les condicions adequades. I la portarem a Gandia en tota la voluntat del món, però clar, no teníem la seu més adequada. Teníem el Palau, que és magnífic, però les aules no estaven adequades, fa un calor de morir-se. Després van passar al Col·legi dels Escolapis i, per fi, carai, l'any que es va inaugurar la seu, jo vaig descansar. La Universitat d'Estiu canvia de forma substancial en inaugurar-se la Casa de la Marquesa. La Universitat d'Estiu, que no havia tingut seu fixa durant 20 anys, pràcticament, a partir de l'any 2000, té una seu estable que li permet realitzar els cursos, realitzar els tallers, realitzar les activitats obertes també en el seu magnífic jardí. Per tant, el problema del peregrinatge anual s'acabava. Un projecte amb 2 socis, el tàndem Ajuntament-Universitat. Una altra particularitat de la Universitat d'Estiu és l'estreta relació que es produeix entre 2 institucions tan diferents, com són un ajuntament i una universitat. Era l'edició Poder On, la 5ª, i també la primera d'una nova etapa. Aquesta singular parella de socis coneix ben bé la importància de la Universitat d'Estiu. La ciutat de Gandia i la Universitat de València han sabut trobar un sistema eficaç i operatiu que facilite l'aproximació del món universitari a la societat. Efectivament, el projecte podria haver-se desenvolupat de mans de l'Ajuntament i punt, possiblement, però no hauria sigut el mateix. Podria haver tingut lloc de mans de la universitat i punt, segurament, però tampoc hauria sigut el mateix. Jo crec que l'Ajuntament no és un mero receptor de lo que fem nosaltres allí, sinó és un ens que vol participar, que concretament planteja demandes, demana que estiguem més allí, però també evidencia una cosa que ahir com a rector he d'agrair molt a Gandia i a l'Ajuntament especialment, i és el fet que trobem una ciutat, trobem una societat que vol que estiguem allí, que demanda, que no ens suporta, sinó que demana que estiguem, que es considera feliç que estiguem en ella. Portar moltes de les habilitats que té la universitat a Gandia és per a nosaltres un privilegi, poder mostrar a la ciutadania això que sabem fer i això en el que estem preparats en el que estem treballant habitualment. I fer-ho en un marc com és el de la Universitat Internacional, on ens permet, sobretot i fonamentalment, una difusió molt social, això és definitiu per a la Universitat de València. Crec que el bon rotllo entre les institucions i la necessitat que existeix de les dues institucions d'entendre's per a poder finançar-se i poder multiplicar les seues capacitats d'acció és el que provoca aquesta societat un tant particular que té Gandia en la universitat
de València per a conformar la Universitat Internacional de Gandia. De la Universitat d'Estiu de Gandia a la Universitat Internacional de Gandia. La presència de la universitat es consolida. Aquestes bones relacions entre ambdós socis fan necessari evolucionar. El 2005 és el moment de donar un pas endavant i fer que la Universitat de València tinga una presència estable durant tot l'any. La Casa de la Marquesa, sens dubte, va ser un avanç importantíssim, com ho serà i serà un referent el nou edifici que possibilite que la Universitat Internacional de Gandia tinga una activitat més completa i complexa en relació a lo que és el seu territori i a la pròpia societat. L'adhesió de la càtedra Alfons Cucó de Reflexió Política Europea fou un primer pas. Les idees i els plantejaments anaren sorgint i poc de temps després nasqué la Universitat Internacional de Gandia, un projecte amb una idiosincràsia i una personalitat pròpia que, igual que la Universitat d'Estiu dels Orígens, havia de ser únic i singular. Això no és una idea feliç del rector o d'algú, és una proposta formal i formalitzada des de la direcció de la Universitat d'Estiu, que aprecia in situ que això té futur, que això té demanda, que això representa una exigència de la societat i formula un projecte que somet al rector per descomptat, però projecte que a més aprova el Consell de Govern. Té de complir el que complixen les universitats de caràcter ple, no? Una tasca formativa i una relació contínua, cultural i social i econòmica en l'entorn on s'ubica. Jo crec que aquest és el gran repte que té en aquests moments la Universitat de València conjuntament amb l'Ajuntament. Naix la Universitat Internacional de Gandia amb 4 línies de treball, incorpora, a més de la formació i de l'interès internacional i de la implicació en la cultura, un front, a la nostra opinió, importantíssim, que és el de relació amb el món de les empreses i de les institucions. Hem incorporat el que jo crec que pot convertir-se en una peça importantíssima dins del nou Centre Internacional de Gandia, com és l'itinerari de la Nauran, la Universitat per als Majors, però al mateix temps estem treballant bàsicament al voltant de les unitats acadèmiques, el professorat, la infermeria, però molt especialment al voltant del desenvolupament local. El juny de 2008 és el moment d'una nova reconversió. Un nou acord entre l'Ajuntament i la Universitat incrementa la institucionalitat de la relació i dona pas al Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Però mentre no s'ha perdut tampoc el temps. Una cosa són els processos d'inversió, trobar terrenys, veure possibilitats econòmiques, quin tipus d'estudis o no. I una altra cosa és el que hem anat fent durant els últims anys, que és anar implantant la presència de la Universitat de València a Gandia a través de cursos, a través de debats, a través d'activitats culturals, a través de la Nau Gran. Amb un centre singular de la universitat a la ciutat de Gandia guanyem en presència, guanyem en ambició i pense que guanyarem també en resultats. Per part de l'Ajuntament de Gandia, tota la decisió per a possibilitar noves implantacions i per a possibilitar creixements que tinguen aquesta conseqüència i bondat per a la societat on s'ubica sempre una universitat. Per tant, què volem de la universitat i del futur Centre Internacional de Gandia? Que tinga aquest paper de motor del desenvolupament local, que tinga aquesta incidència en el desenvolupament local de l'àmbit de la Safor i, per tant, de l'àrea d'influència comarques centrals valencianes, com a mínim això, i que això no sigui una porta tancada, sinó que sigui una porta oberta a la reflexió i la discussió a nivell internacional, especialment en dos llocs que tenim bons contactes. Un és el tema sud-americà, l'altre espai, que el nostre espai natural, és el Mediterrani i especialment l'art mediterrani. El futur, concretament, és, en aquesta iniciativa, com tantes d'altres, allò que té rendiment, que és positiu, que representa concretament un guany per a la societat on estem i també una il·lusió per banda de les nostres persones involucrades en el projecte i aquelles a les quals aquestes persones il·lusionen, això implica que el futur és molt ample. Tot i que els projectes canvien de nom i amplien continguts, la Universitat d'Estiu sempre serà una experiència única per a aquells que en algun moment de la seva vida han tingut el plaer de gaudir-ne d'ella.
va ser i és molt enriquidora per a la ciutat i sobretot pense que si jo la tinguera que definir, a part de ser una cosa excitant i magnífica, jo diria que és per a mi el símbol de la tolerància. Després dels 25 anys jo crec que és un projecte ja tan absolutament consolidat i inqüestionable que jo crec que cap òrgan de decisió política o acadèmica qüestionarà la Universitat d'Estiu de Gandia. Durant uns anys de la meva vida, dir que jo vaig deixar ahir una mica de les meves energies o dels meus coneixements, de les meves amistats amb professorat foraster, del meu treball, diríem, d'apertura a Europa, doncs ho mire ara amb satisfacció. És la possibilitat d'estar en contacte amb unes personalitats d'un nivell intel·lectual i d'una talla humana que si no fora per això no haguera conegut mai. Que això no és un projecte d'una força política, és un projecte d'una ciutat i d'una comarca, no? El que enguany celebrem a la Universitat d'Estiu de Gandia és la continuïtat d'una tasca inajornable. Treballar per una ciutat, per una comarca i per una gent que es mereix viure el temps millor de les seues vides. Jo crec que la Universitat d'Estiu de Gandia ha sigut un nucli, diguem-ne, un focus d'atracció de persones que ací al territori de la Safor han tingut una visió crítica de la realitat, sobretot en un moment molt difícil, com era la transició. Jo trobo una ciutat coneguda, relativament coneguda, una ciutat dinàmica, amb una vida cultural intensa i amb un producte acadèmic consolidat, amb una universitat d'estiu que ja té un reconeixement i té una historicitat important. I aleshores la meva missió és mantindre el nivell de la Universitat d'Estiu. Jo coneixia Gandia, però òbviament no la coneixia en les interioritats i en la profunditat que vaig ser capaç d'assolir en aquests anys. I no sols a nivell d'un poc organitzatiu i de lo que és el funcionament de la ciutat, sinó inclús també a nivell personal conserven molts bons records i la impressió de que es va fer, òbviament, el que es va poder en sinceritat i amb la idea de que la Universitat de València tinguera en les comarques centrals, en la Safor i en la ciutat de Gandia, una presència important. La primera percepció que jo tinc, que és, diríem, que s'allunya dels paràmetres en els que jo havia arribat a Gandia, és que ràpidament tinc la convicció de que n'hi ha més demanda de la universitat de la que la universitat està oferint a la ciutat. Hi havia molta més terra per a llaurar de la que estàvem treballant. Era desitjable incrementar la proposta que la universitat tenia per a Gandia, més enllà dels 15 dies de l'estiu, i d'ahir vingué el que primer anomenàrem Universitat Internacional i després passar a convertir-se en el que actualment és el Centre Internacional de Gandia. La projecció institucional i exterior del centre internacional ha de ser la de la pròpia ciutat. Si Gandia vol referenciar-se i vol referenciar-se com a capital de les comarques centrals i una de les principals ciutats de la Comunitat Valenciana, el que ha de fer és exercir una certa vocació de creure-se-ho i de projectar-ho, aquesta capitalitat universitària i del coneixement. Servirà per a retindre talent, però servirà sobretot com a far per a il·luminar, com a llum i com a guia, si se me permet l'expressió, del bon pensament acadèmic, del millor de les idees, no sols d'avantguarda, sinó també de solidesa, que crec que necessitem en aquests temps de zozobra i, des de luego, també com a part imprescindible del que ha de ser el millor del futur de la societat, perquè aquest futur s'està pensant, s'està també debatent i analitzant en els cursos i en la guia que suposa la Universitat d'Estiu. Des de luego, les universitats tenen un paper molt important. Estos temps canviants ja no marquen una etapa formativa exclusiva en la vida, avui la formació ho és al llarg de la vida, ho ha de ser,
i crec que això també marca una oportunitat. El fet que els nostres ciutadans continuen formant-se a la ciutat de Gandia, que la Universitat d'Estiu no sols els forme, sinó que també els vincule a la societat, els arrele al territori, i aquesta capil·laritat és essencial i sense dubte ajuda a que la formació al llarg de la vida siga també arrelament a un territori. Clar, en este progrés continu que hem tingut com a Universitat de València allí en Gandia, i sempre perquè Gandia ho ha volgut, és a dir, Gandia ha volgut tindre allí a la nostra universitat, a la Universitat de València, vàrem decidir que calia fer una seu permanent, estable, que oferira aquesta formació al llarg de tot l'any, que no sols fora una universitat d'estiu, que realment és el moment, diríem, de més impacte i més innovador, però volien que això continuara estable al llarg de tot l'any. Va ser allà per el 2005-2006, més o menys en aquestes dates, i va ser una iniciativa que proposa la universitat, perquè hi havia un acord amb l'Ajuntament de posar endavant, de tirar endavant, de crear donar-li més estabilitat a aquesta universitat d'estiu que fins ara havia estat funcionant i generant activitat, però sols en aquest període, en el període estival, i amb la idea de generar activitat al llarg de tot l'any, o tot el curs. La nau gran va ser, des del principi, i ha sigut, i fins a on jo soc capaç d'allargar amb la vista, continuarà sent, una magnífica aportació que la Universitat de València fa a la gent gran de Gandia i de la seva rodalia. És un fenomen d'extraordinària importància, com ja havien comprovat en València amb anterioritat. Les persones que rebien les classes és que ho fan en un entusiasme, en una vocació, en una voluntat d'aprendre. Recordem molt de carinyo, sobretot les dones majors, que moltes vegades no han tingut tampoc la possibilitat d'estudiar a la universitat, per qüestions, evidentment, socials, culturals o familiars. Les dones hem tingut sempre molt més restringida la possibilitat d'accedir als estudis superiors, i donar-li classe i veure com s'emocionaven, i encara ara, ja com a vicerectora, quan torne, el carinyo amb el que te reben. Tu has sigut la meva professora, com te recorda, a veure si tornes, m'encantaven les teues classes. La veritat és que m'emociona quan el recorde especialment aquests moments. Jo crec que aquesta experiència va ser absolutament meravellosa. Institució propera i que es mou de la mà de les preocupacions de la societat i que realment està al servei de la societat. Jo crec que ha sigut clau també per a reforçar la presència de la universitat en la ciutat de Gandia, per a fomentar els vincles entre la universitat i les institucions tant de la ciutat com de la comarca, i això es va posar de manifest en com hem pogut treballar sempre colze a colze i d'una manera molt col·laborativa. I jo crec que ha de continuar desempenyant aquest paper. Mireu, la Universitat d'Estiu de Gandia, evidentment, és una mena de reflecteix perfectament l'evolució de la societat, l'evolució de l'ensenyament i l'evolució fins i tot de la universitat. A poc a poc, la Universitat Internacional, la Universitat d'Estiu va integrar-se, diríem, dins del context de la proposta universitària de la Universitat de València i també, evidentment, oberta a la societat. I ara, en aquest moment, tenim un repte en la Universitat d'Estiu de Gandia exactament igual com té la Universitat de València i la resta d'universitats. És un poc l'enfocament dels nostres ensenyaments a un món que està canviant, a un món molt tecnificat, però que, precisament, jo soc dels que pensa que aquesta tecnificació del món valora molt més la presencialitat. L'Ajuntament i la universitat eren socis, per tant, la comunicació entre el representant de la universitat i els que parlaven en nom de l'Ajuntament era freqüent. Jo crec que reforça el component de ciutat universitària. Nosaltres fa més de 500 anys que ho som
i això imprimeix una manera d'entendre i de fer la ciutat, a més, de la mà de la societat. El bo de la Universitat d'Estiu, o el més important de la Universitat d'Estiu, crec que no sols és la implicació de dues institucions, també és l'apertura a la societat, com no sols des de les activitats obertes, també des de tota l'oferta acadèmica i de formació que s'ha fet al llarg dels mesos d'estiu, s'ha impregnat la ciutat i s'ha exercit de capitalitat, perquè més enllà de les fronteres de Gandia, també molts ciutadans i ciutadanes d'arreu de la Comunitat Valenciana han vingut, continuen venint a la nostra ciutat a participar d'una activitat acadèmica formativa, però sobretot de pensament, una illa de pensament, un far de llum enmig de temps, amb vivències distintes, foscos alguna vegada, on sempre aquesta capitalitat ha servit també per a impregnar d'idees al conjunt de les institucions de l'Estat i de la Comunitat Valenciana. La relació amb l'Ajuntament sempre, des de l'inici, de fet, com bé has dit, és una iniciativa que naix d'aquesta relació entre l'Ajuntament i la universitat, per les raons que altres, Joan i altres persones hauran descrit, no anem a redundar en això, però sí, aquesta relació s'ha mantingut al llarg del temps, ha anat reforçant-se en alguns moments, en altres, millor per les circumstàncies s'ha modificat, però la idea és, òbviament, que se mantingui aquesta excel·lent relació institucional i també en el funcionament de totes les activitats en les que participen, l'Ajuntament participa activament i sempre hem trobat un recolzament a tots els nivells i la relació és, òbviament, molt bona. La Universitat de València, sense aquesta relació que tenim paral·lela, conjunta, de col·laboració mútua, 50-50, amb l'Ajuntament de Gandia, doncs no podríem fer tot el que estem fent, el que significa la Universitat de València a Gandia, sobretot en aquest aspecte, que jo crec que és molt determinant, que la universitat forma en estudis, però forma també socialment, i aquesta aportació d'esta cultura universitària a Gandia no seria possible sense el compromís de l'Ajuntament, amb el que tenim un conveni de col·laboració i un conveni que efectivament ens ajuda a, d'alguna manera, no sols col·laborar, sinó acordar, és un marc de col·laboració, acordem entre l'Ajuntament i la universitat quines són les exposicions, els concerts, les activitats culturals que fem de manera conjunta. Jo crec que és una col·laboració, diria, quasi perfecta, i que la veritat és que estem encantats des de la universitat de tindre aquesta col·laboració amb l'Ajuntament. El primer espai des del que la cosa arranca, ho hem comentat en moltes ocasions, és el Bar Plaza, perquè no hi havia ninguna instal·lació permanent de la universitat, no hi havia ninguna ubicació i aleshores qualsevol tipus d'activitat que es fera, i massa bé que ho saps tu, arrencava d'ahir. Amb relativa rapidesa va fer-se evident que necessitàvem un espai físic. I jo crec que ahir la generositat de l'Ajuntament va ser extraordinària. La gran proposta, la gran superació va vindre de l'habilitació de l'edifici Sant Mateu. Es va fer una obra amb sintonia completa i absoluta amb l'Ajuntament i vam adequar fins i tot una aula per a fer activitats relacionades amb les ciències químiques. Van ser uns anys molt intensos perquè, a més, va coincidir la meva arribada a la gestió del Centre Internacional de Gandia en el canvi de seu. Inauguraren una nova seu en un edifici nou de l'Ajuntament de la ciutat, prop de l'estació, i per tant calia fer tot aquest trasllat, tota l'ordenació dels espais i tot un repte. També va ser una època interessant en el sentit que va haver un canvi en el govern de la ciutat, un canvi que es va notar en el sentit, en algunes ocasions, en les relacions. La veritat és que jo vaig tenir una relació i una ajuda per part de regidors molt interessants al centre de Gandia,
però bueno, van haver altres moments en la presidència de l'Ajuntament més complicats. Però de totes maneres, l'activitat i la relació en l'Ajuntament i la sinergia va estar molt bona, fonamentalment per part dels regidors. Jo arribo a Gandia en el 2002 i me'n vaig en el 2012. Quan jo marxe, quan jo presente la dimissió, perquè no entenc les directrius que emanen de l'equip rectoral, particularment del vicerrectorat, que aleshores tenia la responsabilitat de coordinar el que era el centre de Gandia, jo entenc perfectament que les directrius que són les que s'han de desenvolupar són les de l'equip rectoral. Que s'inserta també, s'ha de dir, amb una altra realitat política, i és que el nostre soci, el soci de la universitat, és a dir, l'Ajuntament de Gandia, ha canviat de color polític i ha obert un escenari distint. La veritat és que els canvis de govern, de situació, canvis polítics, doncs sempre produeixen una certa incertesa respecte a les relacions en el món de l'educació, en el món universitari. Haurem d'esperar. Jo crec que la universitat significa molt per a la societat valenciana i la societat espanyola en general. La universitat és un dels pilars fonamentals, i la universitat pública ho és encara més, de la construcció d'una societat basada en el coneixement, i això és el que ens permetís avançar, innovar, créixer, i sobretot hem de pensar que la universitat ha de tindre el finançament que es mereix, suficient per a continuar col·laborant en l'educació, en la transferència de coneixement a la societat, per a continuar fent recerca i per a continuar avançant, i construir aquestes economies basades en el coneixement, i que sobretot el que esperem és que l'altura política ha d'estar sobretot i s'ha de demostrar pensant efectivament que la universitat hi ha tres qüestions fonamentals de la nostra vida quotidiana que jo crec que són imprescindibles, han d'estar sempre al marge de decisions de caràcter polític i que haurien de ser qüestions de pacte de consens comú. Ahir n'hi ha és un canvi d'època, i en aquest canvi d'època jo considero que ja, com he dit abans, ja no era el meu temps, era una altra persona la que tenia que vindre amb noves il·lusions i amb noves ganes per continuar desenvolupant allò que la universitat i l'Ajuntament consideraren que havia de ser el Centre Internacional de Gandia. Quan va arribar el moment de prendre decisions al voltant de què havien de fer per a celebrar aquests 40 anys de la Universitat d'Estiu a Gandia, vam d'alguna manera pensar en l'oportunitat que aquesta data ens oferia, especialment per a mirar cap arrere, mirar al nostre passat, veure exactament com la Universitat d'Estiu a Gandia va conformar una xarxa que s'ha anat consolidant entre la ciutat i la Universitat de València, i per això vam prendre una sèrie de decisions, entre elles jo crec que la més significativa i important era fer tot un treball de documentació, de recerca, de consulta dels arxius que es conserven al propi centre de Gandia i fer una exposició commemorativa que ens parlara d'aquesta memòria, perquè conformar d'alguna manera, deixar fixada la memòria no sols ens serveix per a visualitzar les empremtes de la Universitat de València a Gandia al llarg d'aquests anys, sinó que també ens dona perspectiva per a poder comprendre de millor manera on estem ara, qui és i què significa la Universitat de València a una ciutat com a Gandia, amb el seu centre, i quina ha de ser la planificació i la projecció de futur. A mi m'havien parlat de comissariar amb tu una proposta d'exposició
a propòsit dels 40 anys, ens havíem posat a pensar en això i pràcticament sense solució de continuïtat, a mitjans de desembre, em van dir que a més de l'exposició calia fer un programa d'activitats commemoratives que havia de començar ja i s'havia d'organitzar, dissenyar i executar la unitat d'estiu 2023 i a més s'havia de dinamitzar, s'havia de rellançar el Centre Internacional de Gandia. Ixes van ser les tres comandes que em varen fer i això me vaig posar amb el que és la meva forma d'actuar en esta vida, que és amb entusiasme. Si no és amb entusiasme, me resulta molt difícil. Enguany en concret és la celebració, la commemoració del 40 aniversari de la Universitat d'Estiu de Gandia. No és que el centre se trobi únicament en aquesta efemèride que crec que té una importància per la presència de la universitat així a Gandia durant aquests 40 anys amb la Universitat d'Estiu, però ara és un moment en el que s'està, no sé si el terme adequat seria repensant, però sí en una situació en la que ara la presència de la universitat se vol reforçar i vol tindre una activitat major que la que ha vingut tenint fins a aquest any dels últims. La rectora de la universitat, acompanyada per diversos vicerectors, per el gerent de la pròpia Universitat de València, van vindre el dia 28 de febrer d'enguany, ja es van fer els anuncis del desig de les dues institucions, tant l'alcalde Prieto com la rectora Mestre, d'avançar i d'eixamplar la presència de la universitat a València. Hem de ser més ambiciosos. Jo crec que hi ha més necessitats de col·laboració de la universitat amb la societat de Gandia. Crec que de futur el que hem de fer és efectivament consolidar no sols aquest projecte, sinó començar ja a arrelar formació de caràcter més oficial amb l'arribada, en primer lloc, d'una manera planificada, del que anomenem ara mateix microcredencials, que és la formació al llarg de la vida, formació continuada. Les microcredencials és una pauta de formació novedosa. Aquesta formació al llarg de la vida té també un altre vessant que estem pràcticament implantant de forma molt intensa ací a Gandia, en UB Gandia, i és la formació a través de microcredencials, una formació a la carta, una formació que vaig presentar fa uns mesos juntament amb l'alcalde, que té a veure en la demanda social i en la demanda de les empreses per a formar els seus empleats, per formar els seus treballadors i també demandes que puguen vindre des de les administracions públiques, des d'ONGs, és a dir, formació contínua, formació molt especialitzada i molt aplicada. És una fórmula formativa, o dins de l'oferta formativa que podem fer, que fan les universitats, en aquest cas la Universitat de València, en la que entren dins del que està classificat com títols propis de la universitat i té unes característiques determinades. Té un reconeixement dins de l'Espai Europeu d'Educació Superior, és un reconeixement acadèmic que fa la universitat i aquesta fórmula anem a encetar-la ara en la Universitat d'Estiu. Permetís d'alguna manera tindre en compte el paper de la universitat com a entitat formadora al llarg de la vida de les persones. Eixa nova proposta formativa no està adreçada exclusivament als titulats universitaris, sinó que els estudiants universitaris o els professionals que no tenen titulació universitària també poden fer servir eixa alternativa per enriquir el seu currículum, per millorar la seva qualificació, per actualitzar els seus coneixements professionals. Més que fer un reflex de l'ensenyament reglat,
un reflexe de lo que fins ara s'intenta en totes les universitats, de la pròpia realitat de l'entorn i sobretot de la pròpia realitat de la societat, en un món que està canviant d'una manera accelerada. Jo confio plenament en que tant el Centre Internacional de Gandia i la Universitat d'Estiu de Gandia, com sempre han estat un poc acostades a aquestes dinàmiques de canvi social i canvi en l'ensenyament, continuarà adaptant-se a aquests canvis sense perdre el que som, una universitat pública de qualitat i molt arrelada en el nostre entorn, però evidentment també en projecció general i universal com és una universitat. Per a nosaltres Gandia és fonamental en aquesta segona pata del vicerrectorat, que és societat. Doncs Gandia per a nosaltres és un puntal, jo crec que imprescindible, bàsic, fonamental, dins d'aquest compromís social, que és un dels pilars fonamentals de la Universitat de València, de treballar amb la gent, amb les persones, fer extensió universitària, arribar a tot el territori, i jo crec que Gandia, no sols com a ciutat, sinó com a centre neuràlgic de les comarques del voltant, de la Safor, però també de la resta de les comarques del voltant, és un pilar per a nosaltres fonamental. Siguen els primers 40 anys de molts de la Universitat de València i els que vinguen després puguen testimoniar una carrera ben prolífica de la universitat, repleta d'èxits i de consecucions que reverteixen en la ciutat, en la societat, que siguen molts més els cursos i les edicions que vinguen, que el paper del coneixement siga fonamental en les societats del futur, i això ja no és un desig tan invertebrat, ja malauradament és un desig imprescindible en els temps que corren, i moltes felicitacions als directors, als tècnics de l'Ajuntament que ho han fet possible, als regidors i alcaldes que han passat abans que nosaltres, i fonamentalment també als estudiants i als alumnes i als ciutadans que continuen enriquint-se d'un juliol meravellós d'oferta acadèmica i de coneixença, però també de disfrute en una ciutat envejable com Gandia. Fa 40 anys eren uns moments especials. El país estava en plena efervescència democràtica i cultural, estàvem en uns estatuts d'autonomia recient aprovats, i els ajuntaments també estaven en aquest moment de reforma, d'actualització, de ser les administracions públiques noves com són ara i modernes. Realment la Universitat de València ha crescut junt a la ciutat de Gandia. I realment nosaltres, la valoració no pot ser més que positiva d'estar ahí en la ciutat de Gandia. Ha sigut un treball colze a colze amb els ajuntaments des del principi, i la Universitat de València, com a universitat pública que som, com a universitat oberta a la societat, el que volem és aterrar en els diferents territoris. I en Gandia, en aquests moments, podem parlar clarament que després de 40 anys tenim una seu estable de la Universitat de València a Gandia. Una seu que ha anat creixent en quant al servei públic a donar, en quant al servei social, en les diferents edicions, aquestes 40 edicions que han suposat també una evolució, perquè han anat avançant en funció també dels plans d'estudis, del desenvolupament tecnològic, i jo recorde que inicialment aquestes edicions de la Universitat d'Estiu a Gandia teníem aquests 30 crèdits de lliure elecció que l'estudiantat podia triar, i triava massivament fer aquests cursos a la Universitat d'Estiu a Gandia. I això ha anat canviant perquè els plans d'estudis han evolucionat, però la Universitat d'Estiu a Gandia continua oferint seminaris, jornades, conferències molt atractives, de temes molt actuals que la població en general continua valorant.